Hola, el meu nom és Irene Marquès, estudio primer de Direcció de Cuina a l'Institut IES Guillem d'Alcalà i avui vaig a realitzar una recepta tradicional denominada suquet de peix. A continuació mostraré els ingredients necessaris per realitzar la recepta i després passarem amb l'elaboració d'aquesta. La recepta és per unes 4 persones aproximadament. Necessitarem uns 0,75 kg de peix, jo he triat melva, abaetxo, lluç i emperador, uns 6 o 7 gambons, 1 litre de fumet elaborat prèviament, ametlles torrades i pa, pebrot dolç i pebre negre, quantitat suficient, 2 creïlles, una ceba i 5 alls, quantitat suficient de farina i 2 decilitres d'oli d'oliva, 4 tomàquets ratllades prèviament i entre 10 i 12 clòtxines al vapor. En primer lloc farem les clòtxines al vapor i mentrestant preelaborarem les creïlles i la ceba. Primer pelarem les creïlles, les llevarem i a continuació les xascarem per afegir-les posteriorment al suquet. Ara pelarem la ceba i la tallarem en brunoise i la reservarem per utilitzar-la més avant. Una vegada hem acabat amb la creïlla i la ceba, passarem amb la pleta. En primer lloc agarrarem 2 rodanxes de pa i les tallarem en daus. Ara posarem la paella a calfar i quan estiga ben calenta afegirem l'oli d'oliva. A continuació posarem els alls a sofregir, durant 1 minut i mig aproximadament, ja que no han de quedar molt moix. Quan els alls estiguen sofregits els llevarem i afegirem el pa. Aquest ha de quedar amb un to daurat. Reservarem els ingredients de la pleta i passarem a enfarinar el peix. En primer lloc tallarem els trossos més grans per a que tots queden de la mateixa mesura. Després afegim sal i un poquet de pebre negre i ja podem passar a enfarinar-los. Per enfarinar-los posarem un grapat de farina en un plat i anirem tros per tros i costat per costat enfarinant-los. A continuació els espolsarem per a que no queden grumolls i els posarem al plat. Quan acabem d'enfarinar-lo el fregirem i per això necessitarem una paella ben calenta amb 2 dits aproximadament d'oli d'oliva. Quan estiga l'oli ben calent afegirem el peix. Hi ha que fregir-lo volta i volta, ja que si tenim el peix molta estona a la paella es secarà. Quan estiga fet, el retirarem de la paella i passarem a fregir els gambons. Els posarem un poquet de sal i els introduirem a la paella. Amb els gambons ocorre el mateix que amb el peix, per això els farem volta i volta i els traurem per a que no es sequen.
Quan estiguen fets els retirarem i els guardarem junt amb el peix per afegir-los més avant al suquet. Anem a començar amb la salsa del suquet. En primer lloc afegirem la ceba al mateix oli que hem utilitzat per sofregir els gambons. A continuació posarem el pebre roig dolç i sofregirem. Després afegirem la tomaca que ha de reduir fins que no quede res d'aigua. Quan reduïsca posarem les creïlles i mesclarem fins que quede tot d'un color uniforme. Entre que es rehoguen les creïlles anem a fer la pleta. Per això necessitarem el pa sofregit, els alls i les ametlles. Introduirem tots els ingredients al morter i podem començar a picar. Han de quedar tots els ingredients ben picats i de la mateixa mesura. Una vegada estiguen les creïlles rehogades, posarem el fumet i el portarem a ebullició. Reservarem un poc de fumet per a més avant. Ara agarrarem un poc de salsa, l'afegirem a la pleta i mesclarem. És el torn de posar tots els ingredients a la cassola de fang i bullir. Quan tinguem tots els ingredients col·locats, afegirem una part de la resta del fumet a la cassola de fang i una altra a la pleta. Mesclarem la pleta amb la resta de fumet i ho afegirem a la cassola. A continuació agarrarem un drap i sacsarem per a que queden tots els ingredients ben integrats. Deixarem bullir aproximadament 5 minuts i ja podem procedir a emplatar. Quan acabem d'emplatar, de forma opcional, podem afegir un poquet de julivert picat. Amb això acabem la recepta i finalment tenim el plat de suque de peix.